Avui us presento una millora pel taller molt esperada. He adquirit una talladora làser, una Sculprum S9, que segons les especificacions pot tallar fusta fins a 1 cm de gruix, matraquilats, cartrons i gravat tèxtil o metall. El primer de tot és muntar-la, així que som-hi. El muntatge és bastant senzill. Les instruccions són clares i en uns 20 minuts és temps suficient per fer-ho. És com muntar un Lego. A partir d'ara us deixo el muntatge en petit per si voleu veure i ens posem amb dos projectes de la talladora làser. El primer que he fet és una capsa amb encaixos. Necessito diverses caixes per ordenar claus i material divers del taller, així que he fet una prova per testejar-ho i fer-ne totes les que necessiti en un futur. També he volgut veure com de viable és fer un puzzle únic i personalitzat. S'havia de testejar com quedaria i la veritat que el resultat m'ha sorprès gratament. He fet el disseny vectorial del mapa de Catalunya i les seves comarques i a continuació podreu veure el resultat. Ha quedat molt bé.
trobat interessant el vídeo i teniu curiositats o dubtes de la impressora, programes que he fet servir per fer els dissenys i qualsevol altra pregunta, ho podeu dir als comentaris i faré un vídeo explicant i resolent aquests dubtes. Moltes gràcies per arribar fins al final i ens veiem en un proper vídeo.